Aquesta transició energètica vol dir passar d'aquesta dependència dels combustibles fòssils a una aposta per les energies renovables, passar d'una producció centralitzada en poques mans i amb aquest grau alt tan alt de dependència a una producció ciutadana de quilòmetre zero i descentralitzada, d'unes poques empreses privades amb uns preus molt alts a una reducció de costos i també a potenciar un sector econòmic i empresarial local que fomenti tot això, passar, transitar d'aquest model que genera desigualtats i que genera pobresa energètica a la nostra ciutat a un servei públic per garantir dret a l'energia per tothom i també deixar de banda d'una vegada per totes aquells problemes que genera aquesta producció energètica que estan lligats a la contaminació i al canvi climàtic i que impacten en la salut de les persones per assolir precisament una ciutat sostenible per viure.